El grup Canells Recerca és un col·lectiu de bombers juntament amb els seus binomis, que són els actors principals, que són els gossos. I la finalitat principal és trobar persones desaparegudes. Tenim gossos de venteig i gossos de rastreig. La diferència és que els gossos de venteig localitzen una víctima amb un condolor estàtic i utilitzen l'aire com a arma principal, i gossos de rastre necessitem la prenda d'olor d'una víctima, d'una persona desapareguda, per poder localitzar-la. Tot això comporta un treball dia a dia, entrenem amb el gos. Dia a dia necessitem figurants, per exemple, el que estem fent avui. Necessites d'altres persones, d'altres companys, d'altres rescatadors que et facin aquesta figurància per poder fer gran el gos.